Well, I am ninja, he's ninja, she is ninja too. I am ninja, we are ninja, and I believe that you are ninja too. El ninja diu, a l'última missió em van pillar, tios. Des d'aquell dia ja no et porto la camiseta llimonera tendra per sobre de l'uniforme de ninja. Ara la porto a sota. Si us hi fixeu bé la veureu. Me l'he posat a sota per la pillada i pel ridícul que vam parir a Saragossa. Quina vergonya. Edmilson, Mota, Esquerro, Saviola, Gunjon, Sambalet i Márquez. Sou uns putos paquets. Repeteixo. Sou uns putos paquets. No serviríeu ni per jugar a l'Espanyol. La To està en hores baixes com el Roni. Soc del Barça. Per tu jo lluitaré. Que orgullós que estic de ser culer. Lo. Futbol Club Barcelona. Tinc molts nervis. Aquests flipats del Madrid es pensen que hi tenen res a pelar. Ho haveu vist? Ho haveu vist tots? La mare que ens va parir. Estic força cagat. Espero que guanyem la Lliga i la Copa del retardat mental. Com els merengons guanyin la Lliga. Penso enverinar tots els animals del puto zoo de Madrid. Visca el Barça. Visca Catalunya.